Realment el que hi hauria que fer són tres coses, pensem en aquests moments. Una passaria per veure quins accessos tindrà aquest desvió nou a Benicarló, perquè creiem que hi ha que millorar els accessos i des de luego això serà l'accés a Benicarló pel polígon industrial, pel port, etc, i això és important. La segona cosa que demanem és que es crearà una oficina, ja bé podria ser dels tres pobles o cada poble individualment, per tal de que el propietari podrà defensar els seus interessos econòmics a l'hora de l'expropiació. No sols ell particularment, sinó també recolzat per lo que seria els tres municipis, cosa que en Vinaròs ja intentarem que es faça per el vincul que pot tindre el bloc a l'hora de pressionar, i a Benicarló, és una idea que la tirem per avant. I la tercera cosa passaria perquè es començaran a treballar en el futur de lo que és el desvio actual, lo que és tal com està avui des del parc de bombers al quartel de la Guàrdia Civil. S'hauria de començar a treballar a veure com quedaria això, perquè això serà el carrer més ampli de la ciutat i el carrer més llarg de la ciutat, i per tant serà un bulevard que podria ser molt bonico, i aquestes tres coses que li comento serien les que creiem que són importants per al futur de Benicarló.